La pau am sempre seguir amb nosaltres. Us desitjo a tots les bendicions de Déu en la festa de la Pentecosta. Des de l'Evangeli acabem de sentir que els deixebles eren dins de l'habitació i les portes eren tancades a causa de la por als jueus. Ve Jesús y no va a quedarse al costat, sino entre ells i va dir: la pau sigui amb vosaltres. Una paraula poderosa en el moment adequat per als deixebles. I aquesta paraula va esvair realment la por del seu cor. No només la paraula, sinó que Jesús es revela a ells mateixos, mostrant-los les mans i al costat el signe de les ferides sants. I amb l'alegria seva, Jesús va tornar a dir: la pau sigui amb vosaltres. Donant coratge i força realment per la seva presència, paraules i acció. Va alenar damunt seu i els va dir: rebeu l'Espírit Sant. Aquesta situació dels deixebles a l'habitació amb les portes tancades també l'hem tingut moltes vegades a la nostra vida o en la dels nostres amics o la de les nostres persones estimades. Així doncs, la Pentecosta ens recorda que repetim les paraules dites per Jesús: la pau sigui amb vosaltres. La pau sigui amb els nostres companys de la comunitat. La pau sigui amb les nostres famílies. La pau sigui sobretot amb aquells que viuen en la foscor. No només de paraula, sinó amb fets. Ja que Jesús es trobava entre ells, intentem sentir-nos amb ells i mostrem el signe que és amor. Jesús va mostrar les seves ferides santes, que són els signes de l'amor cap a la humanitat. Finalment, va alenar damunt seu per donar-los Espírit Sant. Respirar significa donar la vida. Sí, la nostra presència, bones paraules i un servei amable donaran nova vida a les persones que passen penes o una depressió davant la vida. Així doncs, la Pentecosta ens recorda que seguir una persona per donar vida als altres mitjançant la nostra presència, paraules i acció. Feliç festa i que Déu us beneixi.